Gràcies, senyor president. Bon dia, senyories. En realitat, al llarg del relat anirem posant les diferents imatges. Voldria començar per fer una cita. El mundo no puede ignorar la colosal crisis humanitaria. És una cita del Papa Francisco que va fer després d'anar a veure la situació de les persones refugiades en les illes gregues. No? Com que vinc a respondre a tres compareixences, una petició pròpia i altra dos a proposta dels grups, començaré per explicar les mesures que des del govern valencià s'han posat en marxa per a l'atenció a persones refugiades. Els conte que només a plegar a la conselleria, al molt poc de temps, la premsa internacional publica la foto d'Ailan, recordaran vostès que era un xiquet de 3 anys, mort en una platja turca. A partir d'ahir se succeeixen una sèrie de reaccions, tant dels governs com sobretot de la ciutadania, de les diferents ONGs, que venien a dir que en aquesta crisi, que ja durava més anys, però ahir es va visualitzar tremendament per a la comunitat internacional que s'havia de fer alguna cosa. A partir d'ahir, en estiu de 2015, s'elabora un pla d'actuació de resposta urgent i d'emergència per a coordinar les accions polítiques públiques en atenció a les persones demandants d'asil i refugiades en la comunitat valenciana davant de la crisi humanitària de Síria. L'objectiu era vertebrar totes les ajudes i tots els recursos que per tot arreu del territori estaven oferint-se per part dels municipis, per part de diferents ONGs o fins i tot persones físiques anònimes que quedaven a la conselleria oferint recursos propis per a solidaritzar-se i fer una gran xarxa d'atenció a les persones. Famílies acollidores, famílies que donaven, cedien els seus immobles, entitats bancàries que ens van cedir immobles per espai de 5 anys per a poder acollir a persones refugiades. També aquest pla comptava amb el que és la xarxa de municipis acollidors, que es va posar en marxa a partir d'això, i la creació d'una comissió mixta amb entitats i ONGs vinculades a la protecció dels drets humans i d'acollida de persones refugiades per a definir precisament les estratègies del Consell. Conseqüència del pla, en setembre, la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives habilita una dotació econòmica inicial de 620.000 euros i se comença a crear la xarxa valenciana de acollidora de refugiats i sol·licitants d'asil amb un registre de famílies també. En aquests moments la comunitat valenciana disposa de 96 pisos, 192 habitacions en domicilis particulars i més de 600 places en albergs, entre altres recursos. I fins al moment s'han adherit a la xarxa de municipis acollidors o ciutats refugi un total de 133 municipis, dels quals 39 són de la província d'Alacant, 24 de Castelló i 70 de la província de València. Per tant, podem dir que la comunitat valenciana en aquest moment pot ofertar al voltant de 1.400 places per a persones refugiades. A més, s'han mantingut centenars de reunions relacionades amb la situació de persones refugiades, amb ajuntaments, entitats socials, agències d'atenció a persones migrants, els amics, l'Arquebisbat de València, el Ministeri de Treball, universitats i entitats financeres, etc. Així mateix, durant l'estiu de 2015, l'empresa Baleària altruïstament ens ofereix al Consell la possibilitat de fletar un vaixell per al trasllat de les persones refugiades que en aquest moment s'acolpen en les illes gregues a la comunitat valenciana. Un vaixell i una capacitat per a traslladar unes 1.100 persones, tenint en compte que la resta de capacitat del vaixell era per a la tripulació, i aquest oferiment se fa de manera completament altruista per part d'aquesta empresa. A més, la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i paral·lelament a tot aquest procés i l'entitat ACNUR col·laboren en una campanya de sensibilització contra el racisme i la xenofòbia com a part de les accions incloses en el pla elaborat per la Conselleria referent a l'acollida de les persones refugiades i també per a sensibilitzar en la resposta que s'ha de donar a la crisi humanitària que colpeja a Síria. La campanya consta de suports publicitaris, de cartelleria, anuncis en ràdio i, a més, per a ara ja, la segona fase, està previst el cicle de teatre
i carrer dirigit a famílies i se desenvoluparà per barris i municipis de la Comunitat Valenciana i sinó com currículas específics per a incloure en les aules a través del sistema educatiu on se sensibilitza des de l'àmbit educatiu als xiquets i xiquetes sobre esta problemàtica i la necessitat d'acollida, no? I se treballa també la empatia. El 13 d'octubre se participa en la Conferència de Regions Perifèriques Marítimes d'Europa, on es dona suport a un plantejament més ampli de les polítiques de migracions, acordant junt amb les regions europees un manifest on s'instava a solucionar de forma urgent la crisi humanitària i a dotar de forma adequada el centre d'emergències. El 23 de novembre se constitueix per acord del Consell la comissió mixta a la que feia referència ADES, que estava dintre del pla inicial del Consell, Comissió Mixta d'Atenció i Acollida a Persones Refugiades i Desplaçades, formada per distintes àrees dels departaments del Consell, amb competència en Igualtat, Sanitat, Educació, Transparència, Economia, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, les tres Diputacions Provincials, la Universitat de València i les entitats ACCEM, CEPAIM, Creu Roja, CEAR, Càritas i ACNUR. En la primera reunió s'anuncia la cessió de tres immobles que els deia abans, d'entitats bancàries, de CaixaMar, a la Generalitat, per a l'acollida de persones refugiades que arriben a la comunitat. El 18 de desembre el Consell aprova una proposta base de negociació d'un protocol d'intencions entre el Govern d'Espanya i la Generalitat Valenciana que conduïsca a la formalització urgent d'un conveni de col·laboració per al trasllat i acollida de refugiats siris. L'objectiu d'aquest conveni era fixar les bases per a la signatura d'un conveni de col·laboració, de manera que es poguera traslladar, favorir el trasllat humanitari de refugiats des de la zona del Mar Egeu a la comunitat i que s'iniciara només enllà de l'1 de febrer de 2016. El text del protocol planteja al Govern d'Espanya que se comprometa a acordar davant de les institucions de la Unió Europea en el marc d'un sistema europeu comú d'asil l'abast i el número contingent de persones refugiades a acollir en Espanya, així com a remoure de forma activa les traves i obstacles burocràtics que estaven impedint la concreció de mesures d'acollida. No? En aquest conveni també el Consell considerava que la crisi humanitària desencadenada en les costes de l'est del Mediterrani és una conseqüència, com a conseqüència de les guerres i conflictes armats en l'Orient Pròxim, revestís caràcter d'extrema urgència que no admetia més demores en l'adopció de mesures de col·laboració entre el Govern d'Espanya i la Generalitat. I per la nostra banda, la Generalitat es comprometia a intensificar la seva política de refugi, a posar a disposició del contingent de persones refugiades les instal·lacions de recepció i servicis educatius i de salut. I també s'especificava que la Generalitat disposava de les instal·lacions d'albergue i de recursos humans necessaris. També que se gestionaven els programes educatius, de servicis socials i d'atenció a la salut necessaris per a l'adequada acollida de les persones refugiades. El 15 de gener se remetix al Ministeri d'Assumptes Exteriors i Cooperació el conveni per a la seva aprovació, el 18, perdó, de gener, i del 22 al 25 de febrer una delegació de 5 persones en representació de la Generalitat visita les illes de Leros i Lesbos, que després entraré a explicar amb més detall. El 24 de febrer, el MAEC emetís un informe desfavorable sobre el conveni. Paral·lelament, s'havia preparat una declaració d'intencions davant de la no resposta del Ministeri. Per tant, el 23 i 24 de febrer, el 23 en la illa de Leros i el 24 en la illa de Lesbos, s'havia firmat una declaració de principis que instava els governs respectius a canviar la política d'asil que s'estava dissenyant des de la Unió Europea. I el que se deia en aquesta declaració d'intencions és que la Generalitat Valenciana estava disposada a l'acollida d'aixes 1.400 persones i que esperàvem comptar amb el suport del Govern d'Espanya. Aquesta declaració d'intencions, òbviament, se realitza en execució de competències pròpies de la Generalitat que figuren en l'article 62.5 de l'Estatut d'Autonomia. Bé, com dic, ja estant allí, el 24 de febrer ens arriba l'informe desfavorable sobre la declaració d'intencions i 15 minuts més tard l'informe desfavorable també sobre el conveni que fins entonces el Govern d'Espanya havia guardat silenci. El 6 de març hi ha una participació en la jornada de Brussel·les sobre migracions i salut
y se aporta la experiencia regional de las políticas internacionales europeas, donde la Comunidad Valenciana va a presentar un ejemplo de buenas prácticas en mediación de salud con la población migrante. Del 6 al 7 de marzo se participa en el segundo encuentro europeo sobre inmigración en Bruselas, donde se trabaja junto a otras administraciones para conseguir una mejor política de asilo en los países europeos. El 9 de marzo hi ha la convocatoria de la segunda reunión de la Comisión Mixta de Atención y Ayuda a las Personas Refugiadas y Desplazadas a la Comunidad Valenciana para informar del viaje a Grecia y de la firma de la declaración de las comunidades autónomas sobre la crisis de refugiados a la que asistís Europa. El mateix día, el 9 de marzo, se presenta el manifest firmat per 11 comunidades autónomas, entre ellas la Comunidad Valenciana, en la que se demana a las instituciones europeas y al Gobierno de España y al Congrés de los Diputados una mayor implicación y se apela a desbloquear todos los procedimientos que impedicen la arribada de las personas refugiadas junto a otras medidas. Y finalmente, el 10 de marzo, hi ha una reunión amb les entitats especialitzades que estan atenent i treballant amb persones refugiades per a estructurar el sistema de protecció i organitzar els recursos assistencials que ha posat en marxa la Comunitat Valenciana i a disposició dels ciutadans. Entrant en concret a explicar-los el viatge a les illes gregues i la firma d'aquesta declaració d'intencions, el viatge s'inicia el 22 de febrer. Gràcies. El 22 de febrer dura del 22 al 25. El 22 de febrer pràcticament és el trasllat a Atenes. El 23 de febrer ja comença l'agenda oficial en la illa de Leros, que forma part de l'Egeu de l'Egeu Sud. El 24 de febrer és el trasllat a Lesbos i l'agenda oficial amb les autoritats de Lesbos i després el 25 de febrer ja és el viatge de tornada, és a dir, els dies d'agenda oficial van ser el 23 i el 24. Bé, arribem el 22 a Atenes, convidats pel govern de Rodes, tras conèixer la nostra intenció de dur a la Comunitat Valenciana 1.400 persones refugiades, ens conviden a veure en primera persona el que allí està succeint. Aquesta primera foto, el mapa respon a la travessia que solen fer les persones refugiades des d'Alepo, que, com saben, ahir va ser novament bombardejat, un establiment de civils. Fan 1.300 quilòmetres pràcticament per arribar a les illes gregues. Aquest és el camí que recorren milers de persones, de diferent manera. Òbviament, se poden imaginar que aquests 1.300 quilòmetres són un calvari per a aquestes persones. Lesbos està separada de les costes turques a 5 milles nàutiques. Facin-se una idea, són uns 8 quilòmetres des de la costa més septentrional de Lesbos se veu perfectament la costa turca. Per a que se facin una idea, 460.000 persones arribaren en 2015 a la illa de Lesbos. Lesbos té 90.000 habitants, per a que puguen traure les proporcions. Leros, que està en l'Egeu Sud, té més o menys els mateixos habitants que Sant Antonio de Benajever, 8.000 habitants, i en 2015 van rebre més de 50.000 persones refugiades. Aleshores, estan en la mateixa mar que nosaltres, ens uneix la Mediterrània, que en aquesta part del món s'està convertint en una fossa comú. Aquesta és la signatura del conveni en la illa de Leros, i m'acompanya el governador de la illa. El primer que ens digueren al baixar de l'avió va ser gràcies per vindre. És molt important per a nosaltres que vegeu això en els vostres propis ulls. Ens compten, perquè això és un arxipiélag de diferents illes que tenen una illa més xicoteta, amb 250 habitants, que l'any passat va replegar 750 persones, triplicant la seva població. I en una illa de 20 habitants, l'estiu passat, se trobaren 1.200 persones. Jo crec que aquestes xifres són importants perquè ens fem una idea de la dimensió del que estem parlant. En la firma del document, a banda d'estar les autoritats, estaven també voluntaris de Metges Sense Fronteres, d'ACNUR, i voluntaris independents.
El governador va valorar la visita perquè permetia visibilitzar en Europa esta situació que semblava que els seus governants no estaven volent atendre i a més va assenyalar la doble crisi de Grècia, la econòmica i la crisi de persones refugiades, i en els dos se senten a soles. Així ens ho van traslladar. Jo els vaig traslladar que el sentiment que teníem les persones sobre la crisi humanitària era prou allunyat de l'acció de la Unió Europea i els seus governants, i també vaig expressar que s'estaven produint dos grans escletxes en la Unió Europea: l'escletxa exterior, que separava la Unió Europea d'aquesta crisi humanitària, i l'escletxa interior, que s'estava produint entre el nord i el sud d'Europa. Visitarem la illa de l'Eros, així encara estem en la illa de l'Eros, això és el hotspot. El hotspot és els llocs on identifiquen la primera arribada, de quan arriben a les costes, els traslladen al hotspot. Este estava acabant-se en aquest moment perquè estaven desbordats, té una capacitat per a 900 persones i anava a ficar-se en marxa a principis del mes de març. Així ja tenen una espècie de barracons, que són instal·lacions un poquet més tancades i un poquet més dignes per a el que n'hi havia, per a poder absorbir aquesta quantitat de persones que cada dia arriba i que, en previsió de l'estiu, ara que la temperatura comença a pujar i que la mar ja no està tan gelada, s'incrementa la vinguda. Abans d'aquest hotspot, això és el camp de refugiats de Pipka. Això és un antic orfenat que estava tancat i ara l'han habilitat provisionalment també com una casa d'acollida, on ja podem veure, ahir sobretot van famílies amb xiquets, perquè la majoria venen amb xiquets. Són instal·lacions són instal·lacions paupèrrimes, n'hi ha 10, 12, 14 lliteres en un espai, la veritat és que els xiquets no deixen de riure aquí, no? en esta casa és algo més amable que les altres, no? Este és el camp de refugiats, pròpiament dit. Este el gestiona ACNUR, com poden veure, són tendes de campanya grans, no? Són els típics tendes que esta és la instal·lació que va ser substituïda per el hotspot que hem vist abans, no? Que ja té unes instal·lacions més sòlides. En el port, este és el vaixell de salvament. Quan hi ha naufragis, aquest és el barco que se fleta per a poder-los dur a terra ferma. Una setmana o dos abans d'anar nosaltres va haver un naufragi terrible. Han de tindre en compte, a més, que l'arribada de persones refugiades depèn fins i tot de la mar. Com dic, dues setmanes abans va haver un naufragi sobretot de persones d'Iraq i afganes, ara després els contaré per què, això té a veure amb l'estat de la mar, on en el mateix naufragi una dona havia perdut a 3 fills i un home també havia perdut a 3 fills. Quan els ensenyaren les fotos per a identificar els cadàvers, l'home iraquí no va reconèixer el menut dels seus fills, i els dies posteriors li preguntava a la vicegovernadora, que va ser la persona que ens va fer un poc de guia per tota la illa, que si havien trobat més cadàvers o si havien trobat més persones o si havia hagut alguna novetat. I quan la pregunta se repetia cada dia, ella ja va preguntar al forense que què havia passat. I el forense li va dir que el xiquet estava mort i que li havien mostrat la foto però que ell no l'havia reconegut, no? I llavors ella personalment li torna a ensenyar la foto 4 dies després i llavors efectivament la va reconèixer. L'explicació que donaven els psicòlegs a això era que havia entrat en una espècie de negació i s'havia negat a acceptar que tots els seus 3 fills, que els 3, havien mort en la travessia marítima que els tenia que dur a un lloc segur. Vull que explicar això perquè són xicotetes històries, que les autoritats allí se les troben tots els dies i que esta és la quotidianitat d'autoritats que lidien
a banda dels problemes en els que lidiem nosaltres en este tipus de tragèdies diàries, no? En el mòbil de les seues senyories i en el meu, les fotos, la galeria de fotos probablement trobarem les fotos de l'últim sopar en amics. En el mòbil de les autoritats de les illes gregues es trobem els cadàvers que tenen que mostrar a les famílies després dels naufragis, no? El 24 ens traslladarem a Lesbos. Esta és la costa més propera a la costa turca. Este és un municipi molt xiconino de pescadors. Com poden veure, totes aquestes són barques de pescadors. Al fons, les color taronja són les embarcacions de Proactiva, que és una ONG que igual han conegut perquè s'ha fet eco els mitjans de comunicació del treball que ells fan allí. N'hi ha voluntaris de totes les nacionalitats, ens reunirem amb ells quan estiguem allí. L'alcalde d'esta localitat ens deia que havia que alçar els murs als racistes i a la xenofòbia i a obrir els braços als refugiats que fugen de lo mateix que fugiríem nosaltres, no? A esta illa arriben entre 1.500 i 3.500 persones al dia. A vegades entren per esta part de la costa, que és la més propera, i a vegades entren per la part més meridional, on està també el camp de refugiats de Moria. Visitarem en esta illa un camp de refugiats, el de Moria, que és un camp oficial, i també un camp dut directament per ONGs menudes i voluntaris independents, que es diu Better Days. Esta foto, com dic, és Escala Escaminalla. Aquí mos trobarem en els voluntaris. Ells ens contaren la seva experiència, sobretot el que fan allí tots els dies. És primer vigilar la mar per a veure quan hi ha una embarcació a la deriva o quan hi ha una embarcació creuant, i després intentar estabilitzar les embarcacions. Val? Veient que al fondo se veuen unes barques blanques, igual no se fan idea del tamany, però venen a ser un poc més grans que esta taula. Són d'una espècie de resina, són com càscares de nous, que són molt inestables, que a vegades tenen forats, que els propis persones que van en eixes barques tenen que tapar amb les mans. Els pugen les màfies turques a les barques. Moltes voltes el bitllet pot costar, la travessia pot costar entre 1.500 i 2.000 dòlars. Moltes voltes quan les persones veuen l'estat de l'embarcació, perquè els motors moltes voltes se trenquen a mitjan camí i entonces van a la deriva durant hores, quan veuen l'embarcació volen tirar-se enrere i recuperar els diners i es pugen a punta de pistola. Val? Això és el que ens conten els voluntaris d'allí. Els xalecos, tota la costa de Lesbos està esguitada de taques taronja, que són els xalecos salvavides, que en realitat no són salvavides, són una trampa mortal perquè tenen un teixit interior. Crec que n'hi ha alguna foto que el mostra. Bueno, estos són els voluntaris d'Escala Escaminalla. El senyor al costat meu és l'alcalde. Tenen un teixit dins que s'empapa i els arrossega al fons del mar. I tampoc serveixen per als xiquets perquè s'esmunyen dintre dels xalecos, no? Ja s'ha corregut la veu, els xalecos també els paguen a preu d'or a les màfies turques. S'ha corregut la veu de manera que també els pares i mares se busquen la vida, i va haver també un cas molt, molt, molt trist d'un xiquet que el pare li fica en una motxilla botelles buides d'aigua per a que flotara, amb tan mala fortuna que li les fica només en l'esquena. I òbviament el xiquet se n'anà de boca a l'aigua i s'ofegà, no? Això és la realitat en la que se troben els voluntaris i les voluntàries tots els dies, no? Els habitants de la illa, en els que també ens veuen, estos són les embarcacions, està aquesta taronja, són els xalecos, tota la illa està... Ahí veuen també pneumàtics, se tiren a la mà en el que poden, no? I en estiu fins i tot se tiren sense embarcació. Això crec que és un vídeo, no sé si funciona, d'una voluntària que conta l'experiència. Veig a veure si...
Para que se hacen una idea, es un pueblo de pescadores, como dic. Vale. Que no está transmitiendo, claro. Guiándoles y acompañándoles, lleguen a buen puerto, no tengan ningún problema. Y en caso de. Bueno, te igual, ya voy a contar yo lo que digo. Bueno, lo que voy a decir es un poco lo que ya les he contado, ¿no? Cómo els reben, cómo estabilizan las embarcaciones. Moltes voltes se van a las roques, la costa esta es molt rocosa, se van a las roques, se estavellen contra las roques. Y sobre todo en esta época del año, cuando nosotros estiguérem, una de los objetivos fundamentales es que no se mullen, porque la mayoría de morts en esta época del año se produce per hipotermia. Sobre todo los chiquets, una vegada si se han bañado durante la travesía, es muy difícil que recuperen la temperatura, ¿no? Y moren abans de poder aplegar al hospital. También se entrevistaremos a estos señores mayores. Ellos están promocionando, se está promocionando desde diversas entidades la seva nominación a Premio Nobel de la Pau. Ellos en su casa acullen a les mares en chiquets, sobre todo en bebés. Se han especializado en això, entonces cuando apleguen per la nit obren les seues cases y tienen la casa plena de biberons y els atenen, ¿no? Y nos contaban la experiencia desde la primera volta que van a plegar en chiquets molt menuts, en chiquets recién nascuts, y ens contaran la seva experiencia, al igual que los pescadores de la zona, que a banda de pescar ahora también pesquen personas, porque moltes voltes son los propios pescadores los que es duen a tierra. Y para que se facen una idea, como els deia, es un poble de pescadores, la dieta básica es el peix. En la illa molta gent ya no menja peix porque diuen que el mar está ple de morts. Estos son estos señores, con veuen son molt majors. Les seves mares ja van ser refugiades que vingueren a Grècia en 17 anys, en 15 anys, fugint també de les tortures i de la persecució en Turquia. I també teníem un testimoni d'elles, però bueno, no se podrà veure, però és molt eloqüent el testimoni d'estes senyores majors i com conten. I sobretot a mi me impressionà moltíssim que davant una situació on 460.000 persones arriben a una illa de 90.000 habitants segueixen obrint les seues cases, no? I segueixen acollint a la gent i segueixen defensant que a aquestes persones els hem d'obrir les portes d'Europa, malgrat que tenen una situació econòmica molt, molt precària. Com han vist, és gent molt humil, és gent amb molt pocs recursos, però que el que té ho està compartint, no? Aquí ja ens traslladem al camp de refugiats de Mòria. Els integrants de les ONGs ens diuen van a ir a visitar l'inferno, més o menys això si se pareix un poc a l'infern. Darrere de tanques com aquestes tenen a menors durant dies, perquè la situació està absolutament col·lapsada, no? La banda sonora d'aquest camp de refugiats són bebès plorant. En les dues hores que estiguérem en el camp no pararen de plorar. Era una cosa, la veritat és molt, molt sobrecollidora. El so, que en les fotos òbviament no se percibeix, però el so del camp de refugiats són xiquets plorant. Este es el encontre en les autoritats de Lesbos. Ahí està el vicegovernador signant la declaració d'intencions en nom de l'Egeu Nord, no? De l'administració perifèrica de l'Egeu Nord. Així també pues, comentàrem, no? El que havíem viscut en el camp de Mòria. Una voluntària de Mèdicos del Mundo se mos agarrà al coll plorant i ens va dir, per favor, feu algo perquè això és insostenible, no? El camp té una capacitat de registre per a 2.000 persones, però hi ha hagut vegades que n'hi ha hagut 5.000 persones que passen la nit al ras, que no poden estar en un refugi, moltes voltes banyats,
y esta es la situación de este camp. En este encontre, pues també plantejarem que des de les administracions locals i regionals de l'Egeu i de València havíem de dir-li a les persones i als ciutadans europeus que n'hi ha una altra manera de governar i una manera que té en compte a les persones i posa en el centre les persones. Eixa nit ens vam trobar amb voluntaris espanyols en la illa de diferents ONGs, de diferents professions, 13 persones voluntàries entre publicistes, bombers, metges, informàtics, socorristes, fotògrafs que estan en l'illa. No? Se dedican a tot, des d'atenció mèdica, salvament, vigilar la costa, netejar i ordenar roba o donar de menjar. No? També trobarem així els bombers de G-Fire, són els que estan vestits de roig. Sabem, vostès també els coneixeran perquè van ser uns dels seus companys van ser detinguts i després posats en llibertat, però van ser detinguts precisament per salvar persones. No? N'hi havia, com dic, de tota Espanya. Ens van contar les seues experiències, alguns han anat allí mitjançant crowdfunding, altres han demanat una excedència i se costegen ells l'estància allí. La frase que diuen quan assisteixen al primer desembarco és aquí lloramos todos. No? I el mateix repeteixen el que ens han dit ja en la gent de Proactiva, traten de que arriben a la costa en les millors condicions, de que no se banyen, d'estabilitzar les embarcacions, de que no se vagin a pique. I ens deien que els assombrava que quan més gran era el problema, major era el rebuig dels països de la Unió Europea. D'ahir se n'anarem al centre Better Days. Este és un camp que duen els propis voluntaris independents i voluntaris de xicotetes ONGs. En este camp se dona menjar 24 hores i roba i xuta 24 hores. Lo de la roba igual les sembla a vostès una cosa menor, però no ho és. N'hi ha també un projecte molt bonico de dones que quasi no les coneix ningú perquè no se deixen veure molt, que es diu Dirty Ladies, no? Que se dediquen a replegar la roba en la costa i als punts d'arribada la renten, la classifiquen per talles i la duen a estos camps. Per a que quan arriba la gent i està banyada, que el més important és mantindre-los secs i recuperar la temperatura corporal. No? I tota la nit estan donant menjar calent perquè en qualsevol moment de la nit pot aplegar una embarcació. Veu, això és el magatzem de roba eixuta, val? Que els voluntaris van arreplegant, la van llevant i la van reposant cada volta. No? Esta és la campanya que els deia Adés, que s'havia posat en marxa, que ha dissenyat ACNUR per a la sensibilització, forma part de també les accions que estem duent a terme. I esta és un poc la relació de fets des de que aplegarem a remetre el conveni al govern d'Espanya fins al viatge. Després del campament de Better Days encara vàrem estar en el punt de vigilància dels bombers de G-Fire. Ja eren com les 3 i mitja, les 4 del matí. Ells estan allí tota la nit i el que se dediquen és això, a vigilar, perquè qualsevol destello de mòbil, qualsevol llum, qualsevol moviment pot ser un indici de que n'hi ha una embarcació de camí i entonces avisen a salvament i avisen a les ONGs que tenen embarcacions de salvament. No? Ja no n'hi ha foto d'eixa part, però bueno, acabarem amb ells allí. No? Allí s'agraeixen coses com una tenda de campanya per a no estar al ras. No? Bé, la relació amb l'Estat és la que els he dit adés, el 15 de gener, en realitat el 18, arriba al Ministeri i se remet el conveni. El DNU, el Consell, acorda col·laborar amb les regions de l'Egeu amb una declaració d'intencions perquè el govern d'Espanya no havia contestat. El 23 i el 24 se firma l'acord en l'Egeu Sud i el Nord i el 24 de febrer a les 10:56 arriba una carta de rebuig a l'acord declaratiu i a les 20:12 la carta de rebuig a l'acord de cooperació, el conveni pròpiament dit amb el Ministeri, una vegada ja firmats els. Ahí tenen els documents, no obstant crec que els hem remès ja als grups, o sigui, tenen vostès en els seus grups aquests documents. I esta és la situació actual. No? La situació actual és molt pitjor després del tractat en la
de la Unión Europea amb Turquia, lo que están fent ara mateixa moltes voltes les pròpies màfies és desembarcar a les persones en embarcacions en naus internacionals entre Grècia i Itàlia. Això va ser una cosa que estant allí en l'Eros, el governador que ha eixit en la foto ja ens va avançar, perquè estant allí el dia 23 la notícia que sacudeix Grècia és que s'han tancat les fronteres balcàniques. Eix és el preludi d'Idomeni. 10 dies després teníem els refugiats barrats i atrapats en el fang d'Idomeni, que era la conseqüència del tancament de fronteres. I llavors ja va dir, se tiraran al mar per la costa italiana. I és el que està passant ara. Els fiquen en embarcacions en meitat d'aigües internacionals a l'espera que les ONGs repleguen a les persones de l'aigua. I això és especialment dramàtic perquè aquesta part del Mediterrani no és tan amable com la travessia des de Turquia a les illes gregues. I podem estar davant d'un drama humanitari que probablement la història no ens perdonarà. I això és el que jo tenia que contar-les al voltant del nostre viatge i al voltant de les accions del govern valencià. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Gràcies per les seues intervencions. Mantindré el nivell del debat on crec que el tema se'l mereix. Crec que n'hi ha nivells on no s'ha de baixar en cap cas, però després d'una compareixença com la d'avui n'hi ha fangs que preferís parlar del fang d'Idomeni que del fang que hem tingut en aquesta comunitat amb un govern que ens ha avergonyit a tots. Començaré per el principi. Efectivament, ens hem acostumat a veure les imatges, no? I és terrible, però això també jo crec que les autoritats gregues tenien tant d'interès, les autoritats de les illes tenien tant d'interès que anàrem i ho vegem. De fet, som l'únic govern europeu que s'ha personat allí a veure, a invitació d'ells, a veure la situació que viuen, no? Perquè les imatges acaben fent una pell grossa, no? I de fet tenia així unes imatges també que no sé si mereix la pena que les repartim, no? I sobretot després d'haver sentit algunes intervencions. Jo no les he vistes. Vaig veure una rapafuig i no les he vistes, no? Però són les fotos que duen en el mòbil les autoritats de les illes gregues, no? El president les té, per si volen ensenyar-li algun indolent. Nosaltres anem a seguir treballant com a govern valencià per a convèncer al govern d'Espanya en funcions, primer que res, també a través del Comitè de les Regions i de la possibilitat de pressionar a les institucions europees en les nostres possibilitats per a que se canviï la política d'asil, per a que s'obriguin les fronteres i per a fer una política d'acollida de persones refugiades que estigui a l'alçada dels valors fundacionals de la Unió Europea. Valors fundacionals que jo entenc ara mateixa que estan soterrats en el fango d'Idomeni i en algunes intervencions parlamentàries. Per tant, jo no puc més que coincidir amb vostès, no? I anem a seguir, este govern va a seguir treballant en això, no? La empatia en la ciutadania que plantejava la senyora Campello, no? Esta és la campanya que, de fet, decidirem que la campanya directament la dissenyara ACNUR perquè enteníem que era una entitat que millor podia reflectir el que nosaltres volíem transmetre, que és precisament el que diu la campanya, no? La campanya té una part gràfica, doncs n'hi ha xiquets, n'hi ha persones majors, n'hi ha homes, dones, i ens diu, ajudaries a esta persona? Una persona refugiada és com tu, simplement que ara te necessita, no? N'hi ha una altra part que és un espill, que en comptes d'una imatge n'hi ha un espill, de manera que quan uno s'acosta al cartell se veu a si mateixa i diu, ajudaries a esta persona? Aquí és on estem intentant generar aquesta empatia. Per què? Perquè el que estem intentant transmetre és que les persones que venen són igual que nosaltres, només que en aquest moment doncs tenen que fugir de les bombes i tenen que fugir de la guerra, el mateix que faríem nosaltres. Si comencen a caure bombes així, doncs agarraríem els xiquets i se n'aniríem, no? Doncs això és el que els passa d'ells. I aleshores és una campanya molt empàtica, no? Que intenta generar la empatia i sobretot intenta també, que deia el senyor García,
combatre els possibles sentiments de xenofòbia o de racisme o de por a l'altre, al diferent, que se puguen generar, no? Jo ahir vaig a fer una altra cita, no? Arran de lo que han plantejat vostès de la empatia i de la promoció del yihadisme i tot això, no? No son los musulmanes, no son los refugiados, son los terroristas. El Islam no es terrorista. El yihadismo es una ideología, no una religión. Por eso el yihadismo no se lucha solo con policía, se lucha con lápices, se lucha con libros, con escuelas, señoría. No podemos enfrentarnos al terrorismo si no sabemos a lo que nos estamos enfrentando. No son enemigos de ningún país, son enemigos de la libertad. Vivimos en una situación tan paradójica que estamos levantando muros en Europa porque enfrenta a los refugiados, porque les tenemos miedo, y ellos son las víctimas cuando sus verdugos, sus perseguidores, han nacido, se han educado y viven entre nosotros. Si cerramos los muros, no dejaremos que entren las víctimas y nos quedaremos a solas en nuestros países y con los verdugos. Los valores europeos son la solución, pero si seguimos así acabaremos convirtiendo a la política y a Europa en el problema. Yo coincidís plenament en aquestes paraules, que les subscric. Suposo que el Grup Popular no, per la intervenció que ha fet, però jo subscric aquestes paraules, no? Jo les subscric. En tot cas, la campanya el que pretén és això. N'hi ha una segona part, com dic, a banda de la part gràfica, una part que s'impartirà en les aules, que seran cursos especialitzats, que també ha preparat ACNUR, i després n'hi ha una part també de teatre i de, diguem, expressió als carrers, que el que intenta també és visibilitzar, no? Com que tenia vostè interès, doncs li explico la campanya, no? Senyora Meco parlava de quines mesures està prenent Espanya, doncs efectivament, aquest és el tema, no? Nosaltres estem intentant que el govern d'Espanya isca de la passivitat en la que està, però certament el govern d'Espanya, i jo he anat a les reunions en Madrid en tren, no només he enviat mails, i m'he donat compte que n'hi ha una indolència absoluta respecte a aquest tema. En concret, se me va remetre la vicepresidenta del govern, després me va rebre la secretaria general de Migracions, i ens va vindre a dir que no, en fi, que ells no estaven per la labor i que el tema dels refugiats en tot cas s'anaven a fer càrrec ells, i llavors jo els vaig dir que de 18 en 18 doncs anàvem a necessitar molts segles per a poder solventar el problema. I damunt, en una altra problemàtica, i ahí enganxa el que deia la senyora Marcos, i és que moltes voltes ni tan sols ens avisen de l'arribada de les persones, no? I això és un problema, perquè és el que jo li deia a la secretaria general i també a la ministra Báñez quan parlarem d'aquest tema. Vostès van a decidir en quin col·legi van? Vostès van a decidir a quin centre de salut? De veres? Dic, home, si venen 18.000 igual col·lapsem. De 18 en 18 no. I això és una cosa que han rebutjat la majoria de comunitats autònomes. I és que això són competències pròpies de les comunitats autònomes. L'atenció a la salut, l'atenció a l'educació, que és el que nosaltres estem treballant, l'atenció al multilingüisme, la posterior inserció, d'aixòs 6 mesos d'acollida, està la segona fase, està la fase d'acollida i la fase d'inserció que parlava el senyor García, que efectivament, per això també hi ha representants de la Conselleria d'Economia Sostenible dintre de la Comissió Mixta. Tot això són competències nostres, però òbviament, si al final la ubicació dintre del territori la fa el govern d'Espanya, que no pot treballar en els perfils com podem fer-ho les comunitats autònomes, que coneixem molt bé quin perfil s'ajusta a quin territori, a quin municipi, a quina escola, a quin centre de salut, a quin hospital, si n'hi ha persones que venen amb problemes greus i necessiten una certa especialització. Bé, doncs aquesta és una de les coses que el govern d'Espanya ha decidit que ho fa directament i ho vehicula a través de les ONGs. Menys mal que així les ONGs tenim una relació excel·lent i estem treballant amb ells, de fet, per a la seva informació també, en acabant ho hem dividit per territoris, i de la província d'Alacant se fa càrrec Creu Roja en aquest tema, del que és la gestió del pla d'atenció a les persones demandades d'asil i refugiats. En València és CEAR i en Castelló és ACCE. Hem preferit dividir-lo
territorialmente, para que una sola entidad se encargue de un solo territorio, ¿vale? Y así creemos que la coordinación funciona mejor, ¿vale? Aleshores, lo único que falta, porque el PLA está, él se ha remès a sus parlamentarios, el PLA es interdepartamental, no només això, ni hay una persona de contacto de cada consellería para garantir esta transversalidad, y que les ONGs y les entidades, o qualsevol municipi o qualsevol persona, sàpiga directamente quién es el contacto. Entonces, todas las consellerías que están en la comisión mixta tienen un contacto directo, ¿vale? Asistencia sanitaria es el CAD de Servei, Dirección General de Cooperación y Solidaridad es la Subdirectora General de Cooperación, la Dirección General de Trabajo y Bienestar Laboral es la Subdirectora General de Ocupación, Dirección General de Política Educativa es el Servei de Evaluación y Estudios, Dirección General de Política Lingüística y Gestión del Multilingüismo es la Subdirectora General, y la Dirección General de Habitatge, Rehabilitación y Regeneración Urbana es el CAD de Servei. Vull dir, ni hay una persona encargada en cada consellería, noms y cognoms, que gestiona el tema de personas refugiadas y el plan de atención a las personas demandadas de asilo y refugiadas. Ho dic també porque así se fan una idea de que este gobierno está trabajando en rigor transversalmente y ni hay una persona encargada en cada consellería de eso. La señora Meco también preguntaba on es reubiquen, estem en la mateixa. Això era lo que las comunidades autónomas van trasladar al gobierno de España, y comunidades autónomas de tot signe polític, ¿vale? Porque nos preocupa que eso se gestione directamente desde algú que no té les competències per això. Porque es competències de sostre, sanitat, educació, política lingüística, reinserció laboral, la tenim nosaltres. Que és a lo que ens hem dedicat, señora Marcos. Porque competències en asil no tenim. Y señor García, pues te preguntaba, ¿quién fa la política de asil? Es competencia de los estados, no es competencia de las comunidades autónomas. Pero todo lo que no es el asil es competencia nuestra, ¿vale? Pero eso nosotros no hemos fet res en el asil, porque no es competencia nuestra. Per molt que s'enteste un grupo parlamentario en repetir lo que no es veritat. Pueden repetirlo, pero no es veritat. Nosotros ens hem dedicat a las competencias propias, y como pueden veure, la composición de la propia comisión mixta, o así no testimonia. Por tanto, este es uno de los problemas que las comunidades autónomas han posado damunt de la taula, y también el escrit que 11 comunidades autónomas signaren. 11. La mayoría de comunidades autónomas que arrepleguen además a la mayor parte de habitantes de España. Estem demanant una otra política de asil, y le estem demanant al gobierno de España, que es el que tiene la competencia, y estem demanant que nos dicen fer, señora Meco. Si yo lo que vaig a Madrid es a dirlos, vostès dicen nos fer. Ya está, si la faena la fem nosaltres. Vostès no me tienen que donar el paperet de l'asil, que tienen obligación internacional de entregarlo. No es potestativo, no es una cuestión de buenas intenciones, ni de buenos sentimientos, ni de plorar o no plorar. Es una cuestión de cumplimiento de la legalidad internacional, señora Marcos. Complisquen en la seva competencia, que es cumplir la legalidad internacional, que nosotros ya nos encarguemos de lo otro. ¿Vale? Y efectivamente, yo creo que dentro de estos manifestos, y que el gobierno valencià ha recolzat, y hasta ahí se explicita muy bien que volem un cambio en la política de asilo y de refugio del gobierno de España y de la Unión Europea. Pero es que el gobierno de España se escuda en la Unión Europea. Así está pasando una cosa muy curiosa, y es que cuando un gobierno de la Unión Europea tanca las fronteras, no necesita el permiso de las instituciones europeas. Pero cuando un gobierno vol obrirles, es veu que sí que les necesita. Pues hombre, yo no acepto esa dicotomía. Porque, o tocho ningú. Si así qualsevol pot ficar a l'ambra, desgasejar a las personas que intenten traspasar les fronteres y no cumplir amb les convencions internacionals que s'han firmat, y la Unión Europea fa la vista grossa, pues si n'hi ha un país que vol dir, escolten, lo que ha fet Canadá, pues tampoco creo yo que necesiten moltes més cerimònies en la Unión Europea. Y esa es la postura que defensa el gobierno valencià. ¿Vale? Señor García, no firmaremos un conveni, porque el conveni, para firmarlo, el conveni tenía que haber sido firmado por el gobierno de España. Entonces nosotros le enviamos el conveni al gobierno de España, y arriba el 18 de gener, y el gobierno de España no contesta. No contesta. Ni sí ni no. No contesta. No diu res. Veo que tenían molta faena, faena y tendrían faena. Cuando se asabenten, porque el día 9 de febrero el Consell aprueba
el viatge a Grècia, que jo sí que, òbviament, senyora Marcos, jo no m'he anat de vacances a Grècia, Això ho fan vostès, això ho fan vostès quan se n'anaven a Marroc, en els diners de Canal 9, a fer cosetes que no tenen res que veure en l'agenda pública. Jo no m'he anat de vacances. Jo tinc l'ús de la paraula. Jo no m'he anat de vacances, senyor Marcos. Jo, el govern valencià m'encomana a mi el 19 de febrer que atengam la invitació del govern de Rodes, insisto, la invitació del govern de Rodes, i que anem a firmar una declaració d'intencions on se mostra la voluntat dels dos governs a cooperar i la voluntat de traslladar això als nostres governs centrals. I això és el que se firma, que tenen vostès ja, que m'ho han demanat per duplicat i per triplicat. Bueno, pues miren en els arxius que igual sí que ho tenen. Aleshores, això és un viatge del govern valencià en exercici i competències pròpies, que no necessita autorització prèvia de ningú. ¿Vale? Vostè ha llegit un article, però és que nosaltres ho hem fet en el 62.5. ¿Vale? No me diga vostè un altre article, clar, això és com si vostè me diu, vostè ha firmat un tratat internacional i la Constitució... No, és que no he firmat un tratat internacional, hem signat en exercici de competències pròpies exclusives del 62.5 en tots els informes favorables. I efectivament, com que no m'he anat de vacances, com que m'he anat convidats per un altre govern, aquestes coses se fan. També vaig estar en Sachsen-Anhalt. Ens convidà el govern d'allí i anàrem. Per què? Perquè estem agermanats en aquesta regió. Per què estem agermanats en aquesta regió? Doncs no ho sé, però estem agermanats en aquesta regió, una cosa, una decisió que prengué el govern antic de vostès, i pues, no sé, algú aniria allí de vacances, els agradaria, i dirà, pues anem a agermanar-nos. Però vaig anar, perquè estem agermanats, mos conviden, anem. Som gent educada i som gent que manté les seues relacions en la resta de les regions europees i intentem mantenir fins i tot la cordialitat. No? Aleshores, com que això és aixina, vostè també falta la veritat quan diu que jo vaig prometre... Vostès confonen les coses, perquè vostès no saben el que és una promesa, el que és una acció política, de el que és una declaració d'intencions, de el que és un conveni, llavors ho fiquen tots vostès en el mateix pot i ala, i fan un còctel. No, jo no vaig prometre que fletaria un barco. I aquestes coses les feien vostès quan prometeren que la Fórmula 1 no costaria un euro als valencians. Però aquestes coses aquest govern no les fa. Això sí que era una promesa. Val? Això no. Nosaltres què vam dir? Tenim a disposició un barco. L'empresa Balearia altruistament ens posa a disposició del govern valencià un barco. Això és el que nosaltres vam aconseguir. Val? I que agraïm molt a l'empresa que altruistament posa a disposició. No vam prometre, perquè òbviament això no depenia de nosaltres. I per això, a partir d'ahir, se redacta el conveni, s'envia al govern d'Espanya i el govern d'Espanya no contesta. ¿Vale? I el 19 de febrer, quan el govern d'Espanya s'entera que hem sigut convidats per el govern de Rodes i que anem a fer el viatge a les illes per a veure en els nostres propis ulls el que està passant allí, convidats per el govern de Rodes, insisto, entonces el govern d'Espanya demana la escaleta del viatge i se li envia el mateix dia que l'aprova el Consell. El Ministeri se li envia l'agenda oficial que fins en aquest moment estava tancada. I estant allí i havent firmat ja les declaracions d'intencions, ens envien un paper dient que no tenien per què enviar i que s'excedís de les seues competències perquè és una declaració d'intenció en exercici de competències pròpies i exclusives que el govern d'Espanya ni té que informar, ni té que fer res i que nosaltres li havíem enviat per cortesia. Ens informa desfavorablement a la declaració d'intencions. I 12 minuts més tard se donen compte que una cosa que sí que tenien que haver informat, que era el conveni, que això sí que és competència de l'Estat, no l'havien informat. I entonces veu que anaren corre, que anem a quedar en evidència. I 15 minuts després envia un mail en l'informe desfavorable del conveni, que sí que tenia competències per fer-ho i des de gener no havien dit ni una paraula.
Esta es la secuencia de los fets, señora Marcos. Y usted va a pintarlo con buiga. Pero esta es la secuencia de los fets. Y sí, sí que se fan entre distintas regiones, se fan contactes, se fan agermanaments, se fa cooperació. Además, tinc en compte que esta es una regió mediterrània que compartís molt amb nosaltres, compartís, y además això també ho parlarem allí, compartís el tema del turisme com a motor econòmic, compartixen fins i tot la cosmovisió mediterrània que tenim. No? Tot això també ho parlarem, però això és absolutament normal. I com és absolutament normal i vaig anar en viatge oficial, òbviament això s'ha pagat amb els diners del pressupost de la Generalitat. Sí, senyora. ¿Vale? Això sí. S'ha pagat dels diners del pressupost de la Generalitat. L'altre que farem allí, ¿val? Part, ho pagaren els governs d'allí. Alguna pernocta, perquè havíem estat convidats per ells. I els trasllats interns. ¿Vale? I vaig a deixar-ho ahir, perquè no van tindre vostès ahir un bon dia. Però en qualsevol cas, aquestes coses també ens les pagaven nosaltres. El viatge se paga al càrrec de pressupost perquè és un manament del Consell i és una acció política del Consell i és una acció dintre de les competències de la Conselleria que jo dirigisc, que té les competències en atenció a persones refugiades i atenció a persones migrants. I a partir d'ahir vostès poden seguir dient totes les barbaritats que vulguin. No és una qüestió de bones intencions, és una qüestió de política, de rescatar persones, on este govern sí que està. I va seguir estant, i perquè a més crec que representem el sentiment majoritari del poble valencià, que és un poble acollidor, un poble obert i un poble que no entén la indolència i la crueltat del govern d'Espanya. Sí. Mire, bueno, agraïs, que no m'ho havia pres com un retret, ho havia pres com una... Bueno, pues com una... Òbviament, una manera de controlar el govern... I, a més, una preocupació de vostè, que jo sé que té preocupació en aquests temes, vostè i el seu partit, i jo el que li volia deixar clar és que tot això està preparat, no? I que la comissió mixta està funcionant, que totes les propostes de les ONGs, a més, s'han incorporat al pla d'actuació i que són les pròpies ONGs les que estan gestionant-lo, com els deia, no? Una per província. A partir d'ahir, senyora Marco, mire, jo... Sempre vaig dir que el conveni necessitava l'autorització del govern d'Espanya, sempre. I sempre vaig dir que el que anàvem a firmar era una declaració d'intencions perquè el govern d'Espanya no ens havia autoritzat al conveni, no havia contestat. Vostè ara tergiverseu com vulga, i seguisca llegint els articles de l'Estatut que no són els que té que llegir. No, és que vostè, és com si... És que anem a veure, que ho hem fet en... execució del 62.5 i vostè me llitja el 4 i el 3 i el 2, però és que és el 5, li agrada a vostè o no? És que és el 5 el que ens habilita a fer això, i això és la documentació que consta en la que li hem enviat a la senyora Català, a la seva companya de grup, i on està absolutament tot explicat i tot documentat. Ja ho té, però si m'havia dit que no li havia arribat, póngase usted de acuerdo. Que no li havia arribat, no, i ara diu que sí. No vale, pues entonces sí que favor, no establezcan debates. Vale. No, però és que uno no pot canviar d'opinió i menys en el marge de la mateixa intervenció. Ho té o no ho té? Clar que ho té, si jo ja sé que ho té. Si és tonteria que vostè diga el que no és. El text que li he llegit, i coincidís completament en ell, és una intervenció del senyor González Pons en el Parlament Europeu. Que diu exactament això? Que nos quedaremos con los verdugos y no dejaremos entrar a las víctimas. ¿Qué es lo que estén parlant así? Que això ho ha dit el senyor Esteban González Pons en el Parlament Europeu. I la subscric fil per randa la seva intervenció. No sé si vostè. Jo sí. ¿Val? I entonces, a partir d'ahí, jo he vingut així no per bones intencions, ni a justificar-me, per suposat. Jo he vingut així perquè és la meva obligació. Perquè és la meva obligació i a més ho vaig en gust. Perquè un govern controlat... és un govern que dura molts anys i que no fa coses rares que no deu de fer. Val? No se preocupe vostè per els col·legis on vinguen els xiquets refugiats. Gràcies a que hem ampliat més de 400 aules, anem a tindre més possibilitat, més aules per a tindre més xiquets i a més en menys ràtios. Fixe-se vostè, no se preocupe per això. Van a estar ben atesos perquè s'està treballant, com dic, des del mes d'agost en este projecte. I com dic, el viatge... Com vostès estan molt preocupats
Jo tinc així les factures, les tenen també en el portal de transparència, però jo he dut així la relació de despeses, si volen còpia, jo li he dit, n'hi ha una per cada grup, la relació de despeses. En total, 7.451,37 euros, 6 persones, que és prou menys de lo que algú se gastava un cap de setmana per a fer no se sap molt bé què, perquè nosaltres així hem documentat així, davant de l'opinió pública, per suposat davant de vostès, hem documentat tot el que hem fet i com veu ha sigut un viatge molt auster, molt auster. Jo no tinc res més que dir-los, esperava que no tinguérem que arribar a aquest punt també, no? de factures i de cost i d'aixes coses, no? Perquè el que sí que no té cost, el que sí que no se li pot posar preu és a les fotografies que té ahir el president, que són la conseqüència de tota la indolència dels governs de la Unió Europea, del govern d'Espanya i d'intervencions com la que hem sentit avui així. Moltes gràcies, senyories.